proposem una manera divertida de parlar de nosaltres, d'explicar com som i de quina manera resolem allò que ens passa. Vet aquí un conte, i un altre encara. Vet aquí 300 contes per veure si algú ens escolta o ens estima. Cap allà dalt, molt amunt, cap al Pirineu, bé, en el Pirineu, hi varen anar dos que venien estris de filar, un fus i una roda per filar, per... bé, coses de filar, de treballar. I vet aquí que les varen anar a vendre allà dalt. I varen anar a un hostal allà dalt de tot, de les muntanyes, que hi havia, que es deia Hostal Nou, a la vora d'un poblet, ara no me'n recordo. I aleshores, l'endemà, varen sortir per enfilar una vall, la vall de Soriguera i del Batlliu de Sort, perquè en allà deia que hi havia uns quants poblets que no hi anaven mai a vendre i aquests dos se n'hi varen anar per veure si venien alguna cosa. I allà, penjat, varen trobar un poblet. Anem cap allà, a veure si venem força. I, nois, en aquell poblet la gent no en tenia de pistrincs, no tenia quartos, no tenia diners i en aquell poblet... En aquell poblet... Un dels dos, quan ja havien parat la parada i veien que ningú s'hi venia a aturar, ningú preguntava res i passaven les hores i no havien venut res, ni una trista agulla, un va dir, nois, avui hem fet un mal mercat. I anant-ho dient, en allà i a l'Hostal Nou i per tot allà on anaven, en aquell poble li va quedar com a nom mal mercat. Perquè en aquell temps, d'aquell temps del qual jo us parlo, tots aquells pobles no tenien nom. Aquest va ser el primer que el va tenir, mal marcat. L'endemà se'n varen anar cap a una banda d'aquella vall i en aquella banda van veure que sobresortia també d'una roca una casa, varen girar i varen veure que sí, que al darrere d'aquella roca, d'aquella casa, n'hi havia moltes més de casa i li varen preguntar a un pastor que passava per allà si aquell poble valia la pena d'anar-hi a vendre alguna cosa i aquell pastor se'ls va mirar i els va dir, no, no hi aneu pas, que no vendreu res. Vols dir que no? Segur que no vendreu per res en allà. Aneu si voleu, però jo ja us he avisat. I aquells dos van pujar cap a aquell poble perquè van pensar, si hi ha gent, la gent necessita vestir-se i si els hi cal roba, necessiten el fus i les agulles i tot plegat per vestir-se. Varen anar cap allà i, nois, allà tampoc no varen vendre res. I baixant, es varen tornar a trobar en aquell pastor i el pastor els va preguntar, què heu venut gaire? Diu, no. I en el pastor li va sortir. Diu, doncs demà, torna-hi fort a vendre, a veure si pots, volia dir. I torna-hi fort, en aquell poblet que llavors no tenia nom, a partir d'aquell dia li va quedar, torna fort. Aquell és el poble de Tornafort. Aquella gent que venia estava desesperada, no sabien pas on anar a vendre. Aneu cap allà, els hi varen dir des de l'hostal on dormien. Aneu cap allà, cap a aquell poble que està partit en dos per aquell riu que hi passa. És més grandet i potser en allà, nois, sí. Els hi va anar molt bé. Varen parar la seva parada en allà, en aquella plaça, i encara no l'havien acabat de posar, que la gent ja venia a vendre. Què dic a vendre? A comprar! La gent els venia a comprar i els hi varen treure tot el que duien de les mans. I plegant per entornar-se'n cap a l'hostal, tots contents, l'un deia a l'altre, noi, quina sort que hem fet en aquest poble, quina sort. I en aquell poble li va quedar posat el nom de Sort. I vet aquí... que així és tal com varen batejar en aquests tres pobles. Sort, Tornafort i Malmercat. Nois, les coses varen anar així.